L'objectiu de la malaltia és que m'he conegut a mi mateixa, que comences a entendre moltes coses des de la infància, mires les coses d'una altra manera. Diguéssim que et dona una fortalesa, una resistència, que d'una altra manera doncs, no hagués pogut tenir. Una manera d'ajudar-te a tu mateix és ajudar els demés, no? És qüestió de lluita constant, com amb qualsevol altra malaltia. I també, sobretot, el conscienciar a tota la gent que té TOC o qualsevol altra malaltia, bueno, o moltes malalties que hi ha, que nosaltres no les triem tindre. I el que més lo negatiu és l'estigma que porta, el tema d'amagar, la vergonya, de no poder dir-ho obertament perquè estaràs mal vist. El fet de no poder gaudir d'allò que m'agrada, no? Igual perds oportunitats, tant de feina com amb relacions, com a nivell laboral... No et deixa gaudir ni viure de moltes coses de la vida. Jo m'he perdut molts moments amb el meu fill. Tot passa per alguna cosa. O sigui, vull dir que si ens ha tocat a nosaltres és perquè ens ha tingut que tocar i lluitar i tirar endavant perquè som més forts que ningú.